Em pensava que no vindries. Ara ja podem marxar. No, encara no. No, no em moguis, queda't quieta. Víctor, para, sisplau. He de comprovar que no m'enganyes. M'agrades. Doncs ara ja està. Marxem? On vols anar? A un hotel, al cotxe, on sigui. No cal, dona, vine. Seu. Així. Aquí ens pot veure algú. No, no. No hi ha ningú. Estem sols.